Senyor president, vostè s'imagina que en comptes de a final de mes pagar-li un salari a vostè per el seu treball, li pagaren en un préstec que vostè té que tornar? Això és el que ha fet vostè amb els diners dels valencians. Ha canviat el que ens pertoca de finançament per préstecs que haurem de tornar. A que a vostè no li agradaria això? I sap per què vostè ha fet això? Perquè vostè ha fet una de les traïcions més inútils al poble valencià que se recorden en la nostra història. I és que ha canviat ser president per ser candidat. I a hores d'ara la legislatura s'acaba i vostè ni és candidat i fa temps que va renunciar a ser president. Perquè va renunciar a defensar un sistema de finançament just, unes inversions territorialitzades justes i va deixar de defensar, per exemple, que aquests 12.000 milions dels que parla la comissió d'experts d'infrafinançament acumulat durant aquests anys és deute il·legítim, que no hauríem de pagar a l'Estat. Clar, vostè no sap el que és el deute legítim perquè té una ignorància total del dret internacional. Però en tot cas, senyories, senyor president, vostè, en el que li queda de president, pensa defensar això? Pensa posar-se al costat del nou govern per a defensar els interessos dels valencians? Gràcies, senyora Oltra.